La imatge de Sant Llorenç ja ha deixat Binixems per ser traslladada a l'església de Santa Eulàlia i l'esperit de festa titila en l'ànim de tot el poble d'Aló. Per donar pas a l'esclat de festa que té els dies comptats, és necessari que es fabioler demani permís en el caixer, en aquest cas a la caixera vel·lesa, per començar el replec de la colcada. En Lito Vinent, fabioler de Sant Llorenç 2024, ens ha concedit una entrevista per tal d'engrescar, si encara es poden engrescar més, les ganes de festa. Lito, un any més a les festes d'Aló com a fabioler. El fabioler és el qui dona pas a la festa i el teu vincul amb les festes d'Aló té un punt especial. Mos el podries contar? Bé, vaig començar Aló fa Sant Llorenç com a tal el 2015, a la festa del caixer Escala en Porter 2 anys abans, i al final són les festes de ca meva, a més de les de Mó, perquè mon pare és d'Aló, la família de mon pare és tota Aló, si en Espanya el coneix, si no el coneix tothom, el coneix quasi tothom, i al final sempre han estat unes festes viscudes des dels 25 anys que tenc, fa 25 anys que les visc. Te diré que des de primer moment a final, de principi a fi, perquè sempre cada instant de la festa l'hem viscut, perquè a nostre també ens agrada molt. Per tant, són unes festes més que especials. Si ja de normal les visc totes d'una manera molt intensa, aquestes, pues, evidentment, són un plus. Sí, són un plus. Bueno, avui no demanarem que toquis el tambor i el fabiol, qui et vulgui sentir, que vengui a l'O i que vengui a la festa, però està bé que el tinguis aquí. Mos podries explicar una mica el fabiol que toques, si és sempre són els mateixos? Sí, tambor i fabiol en tinc uns quants, tinc un parell de fabiols de canya, que el fabiol de canya és el típic menorquí. Tinc aquest, que és el primer, és el que m'ha regalat jo l'avi, que és fabiol de llenya, el qual facilita molt la tonada i facilita molt que cada tonada sigui més duradera, que sigui més llarga, que pugui sonar, te podré dir mitja hora, com te puc dir tres quarts, no hi ha pega en poder seguir sonant i sonant i sonant, el qual a jo també m'agrada molt. I el tambor és un tambor que tinc des de fa relativament poc, farà 6-7 anys que el tinc. En el seu moment, quan vaig anar a la botiga, me'l van vendre com a tambor de Ciutadella, perquè és característic, és molt característic, és molt semblant al tambor que duen en Sebastià Salor de Ciutadella o en Juan Luis Albert allà. I en tinc un altre, que és el primer de tot, que és el més vell, amb el que vaig començar fa més de 11 anys, i amb el que faig els moments que per jo són més especials. Moments com que fa la canya, moments com el primer toc d'espregó, sempre sona amb aquell. I tot i que les majors facilitats i el millor so per al meu gust és amb aquest, evidentment la part més primitiva i la part més estimada la faig amb aquell. No me surt deixar de banda moments tan importants sense el primer, que són el meu fabiol i el meu tambor primer. Me sap greu, però no me surt. I està fet mesquí. Necessitaria un pot de rampatge, però no ho puc evitar. Com et prepares? Mira, fa no molt, no me'n recordo amb qui ho xerrava, en el seu moment, tant de vesins i vesines que m'han dit al llarg d'aquests anys, nosaltres te sentíem, perquè era en el moment en què vaig tenir això, al principi va ser molta por, però després, quan vaig veure que sí que m'agradava i que hi havia l'oportunitat de sortir festes, era sonar cada dia. Per tant, l'experiència també te dona allò que no ho perds, és com muntar en bicicleta, és ben igual. Per tant, preparatius, les tonades hi són, els nervis també, però sí que es ve que conforme van arribant les festes, en els moments en els que saps que has de sortir, vinga, va, ja comences a treure. Allò que no vols mirar, bé, el traurem. I treus, fas un parell de sonades, es anar a colcar, es fer cames, es prepara ser, que sembla que no, però clar, aquí tothom qui colca cavall està molt bé, perquè hi va sovint, hi va més, hi va menys, però jo que no estic acostumat i que no som dins del món com aquell que diu, així com altres fabiolers, és un intensiu de tal vegada un mes i mig, quan ja saps que has de sortir, i vinga, ara ja toca anar a fer cames, toca anar a colcar, perquè l'animal pot ser diferent i cada festa és distinta. Sí. I el moment després de ser dalt l'ase, i ara costa per amunt, ara costa per avall, ara ser aquí, ara ser allà, te canvia moltíssim. Jo faig molta cama perquè jo aquí no me puc agafar, com els altres fabiolers. El fet d'anar costa avall i agafar-te a apretar cuixes, sembla que no, però fa molta falta. Això m'ho va ensenyar Antoni de Somorro en el seu moment, i ho agraeix. Sí, perquè han tingut sort
que avui no tenia et s'has aferrat encara, sí. I m'ho has pogut dedicar un moment, sí, i he hagut de venir aquí al Mo, que no té res a veure, no. Bueno, no té res a veure, tot és Menorca, però, bé, però... he hagut de fer un apanyo, perquè si no, tal vegada no hauria sortit la prèvia del Fabiolet. El Marc és incomparable, ja que dir-ho, les vistes són meravelloses. Dialogal, sí, ha estat bé perquè els animals hi ve un mes d'agost molt intens, perquè sortiran a diverses festes i a sus jaleos, i ha estat un poquet dit i fet, però ho hem pogut aclarir. Ara, el que queda de temps per arribar a Sant Llorenç, i anaré un parell de vegades més, per tant, ho torna a dir, és intensitat, és en certa manera sacrifici, però és un sacrifici injust, també. No m'ho puc queixar per algú que m'estim tant i que a el que li pos tanta dedicació, la veritat. No. I un poc abans de vestir-se, quin és el protocol per dir, bueno, ara ja això va en sèrio, m'he de vestir, quines coses se fan prèvies a això, com diu, ja estic dins la festa? Jo crec que tot depèn de la festa. Jo, per sort, que n'he viscut un de diferents, he sortit a Mo, he sortit a Sant Climent, he sortit a Cal Emporter... Cada festa és un món. En el fet de Sant Llorenç, és una festa tan grossa, tan intensa, en tant de moments, i que jo a nivell personal com a fabioler no me dona descans, que la part bona és que no te deixa pensar molt. Divendres tens espregó, sí que allà ja sí que tens un poc més de nervi amb espregó, després del primer tot d'espregó després ja és tot molt diferent, per molt que hi hagi molt de nervi. Però, clar, vas al matí, es gloriós Sant Llorenç, és molt més tranquil, veus la gent, després quan comences a ensumar se forum aquella dins la plaça i venga, i a les 12 del migdia, a la 1, que ja hi ha un jantar, per dir-lo. Quan jo torno a casa meva, com que a les 4 i mitja he de ser, si no d'Altasa, molt a prop, escapa és menjar, que no hi ha gana, normalment, és estancament d'aquí dintre, menja mono que t'anarà molt bé, no, si menys serà encara pitjor. Per tant, és un seure un poc, relaxar-se un poc, xerrar un poc amb la família de com ha anat el matí, si no han pogut venir. I jo m'intento, com que també a vegades som un poc desastre i vaig un poc de cul, ara, per exemple, l'any passat, després de Gloriós Sant Llorenç, les cintes aquestes que venen col·locades aquí davall, després del Gloriós i antes del primer toc, feia forat jo les cintes i les col·locava. Mira, va ser l'estona de nervis i de preparació darrere, per també poder passar el temps, que va anar moltíssim bé i que enguany no sé si hauré de fer, però que t'ajuda a passar el temps. I amb un bot, com que és tard quan t'arribes a casa i és prest en la tonteria que has de tornar a ser a puesto, te diria que amb una hora arriba, xerres, llevar tota la roba, aclarir-te un poc i ja mires, dius, les 3 i quart, les 3 i mitja, vinga, va, una dutxa, començant la calor, a on té això, ara me falta cosa, i te'n vas i quan te n'has d'anar dius, ara me deixes cosa segur, i el que te deixes és pensar ses gloses, que dius, hòstia, jo ara de fer el primer toc. Si de fer el primer toc, bé, ses gloses dins el cotxe, vinga, tiquiti, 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 tiquiti. Per tant, ja t'ho dic, ho faig en gust, el que passa és que jo mateix qui m'ho complic, però és molt degut, la veritat. Me pens que es Fabiola ja transmet dies abans, bastants de dies abans, ja transmet ses ganes de sortir i de fer festa. La gent me diu, estàs preparat? I no, no tens res llest. Ja dic, som molt desastre amb això, però és que ho comentava amb una caixera de moda, de fet, fa molt pocs dies, que els sentiments, les sensacions i tot allò que passes per arribar a ses festes, només ho saps i ho coneixes si has sortit. Si has sortit una vegada ja saps com va, perquè ja... Si només és una, ja has viscut tot un procés molt intens d'aquella primera vegada que no se t'oblida. Per tant, clar, quan saps que, quan veus que els altres pobles tenen la seva festa, que a la vegada veus lo ràpid que passen aquells dos dies, perquè vas aquí, vas allà, jo aquí veig que m'agrada anar a totes les festes, vinga, arribes dissabte capvespre a les 4, a les 5, allà on sigui, i de sobte són les 6 del capvespre, diumenge, dius, i ja fan el darrer toc, com ell qui diu, segons a bon. Per tant, clar, Aló són 3 dies molt grossos, amb molta, molta emoció, amb molt de sentiments trobats, amb molta responsabilitat, perquè això també és una part que ningú veu, però amb moltes ganes de viure-ho. És a dir, hi ha molt de moments, passes per, si puc dir la paraula, passes per moltes putades a lo llarg de l'any que ningú se'n dona compte, i dius, prou, això ja està bé de suportar això, i quan arribes i vius aquells 3 dies... És que davall de l'ase, i me'n recordo l'any passat de dir, és que com he de dir que no? Si no m'ho puc estimar més.
sembla impossible, però és algo que només t'ho dona l'evidència de la festa. I evidentment ganes n'hi ha, és que... Vale, que és una vegada en l'any, però jo espero més, evidentment, els dies com aquests que no Nadal. Jo, Nadal ni me va ni me ve, jo vull les festes, donem això. Bueno, pues han tingut sort perquè aquí darrere tenim un hotel que està a punt de començar una actuació i haurem de deixar això antes de que mos surtin músiques d'autor i mos arruïnin l'entrevista. Per tant, Lito, gràcies per l'entrevista i gloriós Sant Llorenç. Gloriós Sant Llorenç a tothom. A Canova elaborem els nostres productes en sa recepta tradicional, amb molta cura i tecnologia innovadora per obtenir-ne el resultat més saborós. Cantriai, avui i sempre amb tu. Cameva és lloc més còmode del món